L'Ajuntament de Planoles vol afavorir que els veïns de la vila reciclin més i millor a partir d'ara. Per aquest motiu ha organitzat una sessió informativa oberta a tothom per donar eines que permetin doblar el percentatge de recollida selectiva. Ha anat a càrrec dels responsables de l'àrea de medi ambient del Consell Comarcal. Ho hem de fer millor per dos motius. Un és perquè pagaríem menys del rebut d'escombraries, això és important, i després segona, doncs, està clar, pel planeta, no? Això està clar. Aleshores, a Planoles, de la bossa d'escombraries, ara estem amb un 30% de selectiva. I l'objectiu seria estar amb un 50-60, val? L'alcalde considera que una de les claus per augmentar la recollida selectiva és canviar els hàbits. Per exemple, separar més el rebuig de l'orgànic, cosa que ja s'ha començat a fer en activitats com el sopar de la Marató. En les àrees de contenidors també anirem fent paulatinament de tenir menys contenidors verds i més contenidors marrons, que són els d'orgànica. Amb això ja faríem un gran pas endavant. L'altre gran pas, que ja vam començar a fer-lo, va ser que amb les activitats que fem, com aquí el sopar a la Marató, la Diada del Bolet, doncs que també hem de reciclar millor. Abans ho posàvem tot en una bossa i ho tiràvem al rebuig. Llavors ara ja vam comprar uns contenidors per separar doncs, el cartró, el vidre de totes aquestes activitats. Sant Joan de les Abadeses encapçala el rànquing de poblacions amb la recollida selectiva més elevada. És del 70% gràcies al sistema porta a porta.